Bon día. El miedo escénico es muy normal, ¿vale? Así que, por favor, todo el mundo en silencio. Un aplaudiment. Lluna, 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 lluna. Lluna, lluna, lluna. Lluna, lluna, lluna. Lluna, por. Sol. Me gusta saludarla, dibujarla sin parar. Es hermosa y amada como ninguna en su lugar. Quiero que se llame Ana, pero ella, Alba, se quiere llamar. Ven, estrellita, no te escondas nunca más. És de nit. Quan el sol se'n va a dormir, el cel s'ompli de color. Les estrelles fan llumetes i la lluna ix amb molt d'amor. Els planetes giren i giren. Mart és vermell com una tomaca i per l'espai tan gran i bonic vola un coet com una bala. Jo voldria pujar ara, veure la terra des de dalt, tan xicotet i tan redona. Bona nit, cel estrelat. Poema. El sol crema com una foguera, la estrella és blanca com la neu, i quan es fa de nit es veu. La terra té molts racons i clavetos, i si a la lluna vols anar en una nau espacial, has de pujar. No es mi planeta preferido, de anillos va vestido, con destellos amarillos y suaves brillos, y por los chiquillos muy queridos. En el cielo gira despacito, como un sueño bonito, brilla suave en el infinito y nos mira calladito. Un aplaudiment. M'agradaria tindre un asteroide, ser com el petit príncep i conèixer moltes persones. A mi m'agradaria viatjar per l'univers, descobrir noves constel·lacions i pujar en naus i coets. Galàxies noves hi hauran i les haurem d'investigar. Per això els planetes i les estrelles haurem d'estudiar. Fin. M'aniré robant la maleta. Me n'aniré en coet a veure si ve un marxaner. Aterraré a visitar la lluna i menjaré ametlles i una pruna. Des del coet veuré les estrelles, que brillen molt i són belles. Serà un viatge molt divertit. Vols viatjar amb mi? Un aplaudiment, no?
escuela y los pájaros a volar. L'univers, si mires al cel amb d'il·lusió trobaràs somriure i cara la cor, perquè l'univers és un lloc preciós, ple de màgia i meravellós. Si tanques els ulls en un moment especial, podràs viatjar en un somni dolç i genial. Element del sistema solar. Fa 4.600 anys, una estrella va explotar i va provocar el Big Bang. D'ahir el Sol i els planetes es van formar, donant lloc al sistema solar. Mercuri, Venus, la Terra, Mart, Urà, Neptú, Saturn, Júpiter, Plutó i ben contents estan al voltant del Sol ballant. El Sol brilla de manera especial, la llum és màgica i sense el final l'espai exterior tot és genial. Els coets volen fer un viatge espacial, passen les estrelles deixant una senyal dibuixant contes celestials. La lluna i el sol. Lluna llunera és molt festera, brilla amb el sol i fa color. Sol solet és molt calentet, ens cuida del fred i és superfester. Del cel he conegut un nou planeta que brilla més que una estrella. Aquest planeta té forma de galeta i té una llum molt bonica i bella. Vull visitar aquest planeta, però no arribaré en bicicleta. Potser amb l'ajuda d'un cometa o amb una nau xicoteta. Sé que el planeta és xicotet, però algun amic trobaré, com li va passar al Principet. I aquells bons moments viuré. Molt bé. Los planetas rocosos. 8 son los planetas del sistema solar. Todos son redonditos, pero ninguno es igual. 4 son los rocosos, y de ellos os voy a hablar, y así los conoceréis un poquito más. El primero es Mercurio, el más cerca del Sol, pero que sigue más lento que un caracol. El segundo es Venus, que no se nos cercano, que sí es el más caliente. Ten cuidado si vas con tu hermano, llévate agua y siente el frío. El siguiente es la Tierra, el planeta con más vida. Si vienes a casa, cierra porque tenemos agua y comida. El último es Marte, le llaman el planeta rojo, pero no vas a poder ducharte si tienes piojos. Rocosos. El primer planeta es Mercurio, el més prop del Sol, pero tendrás calor, así que posa't un parasol. El següent és Venus, el més brillant, i pareix el més elegant. La Terra és el més colorit i és el meu favorit. Per últim, Mart, el planeta que voldria anar, però si vas no podré tornar. Planetas. Acostado en mi cuarto, mi cama despegó. Entre luces de estrellas, mi viaje comenzó. La Tierra quedaba lejana, mi casa, mi jardín, flotando en el espacio en un sueño sin fin. Llegué a Mercurio, corriendo con mucha alegría. Luego tuve que saltar. Y ¡ay, qué calor que hacía! Me acerqué a Venus, planeta nublado y brillante. Evité ser quemado gracias a mi traje aislante. Llegué a Júpiter y quise aterrizar, pero al ser puro gas no pude llegar. Dirección a Saturno me coloqué mis patines y recorrí sus anillos como si fueran jardines. ¡Qué gran viento en Neptuno! Menudo empujón. Y llegué a mi cuarto a toda propulsión. El sol me despertó y me decía: hola, qué suerte tengo que mi mente vuela sola. Un planeta que té molt lloc. Saturn és gaseós, però és molt graciós. Venus a prop del Sol és per un parasol. La Lluna és un satèl·lit, gris, groc i petit,
Les estrelles van per el cel, brillen con la mel. Molt bé, Joan. El planeta Terra està feliç. El sol riu tots els matins. La lluna les estrelles mira y la nave espacial gira. Nos subimos a un cohete y fuimos en dirección al sol. Vimos a Venus, el planeta más brillante. Parecía un diamante. Vimos a Neptuno con muchos intereses y siempre gira al revés. Júpiter es el más anciano, siempre lo buscan los más enamorados. Regresemos a la Tierra donde está nuestra vida para siempre. Los planetas. Hoy voy a dormir en mi cama, pero en la noche veo como los cometas pasan muy rápidos. Mi cama despega como un avión hasta que aterriza en el Sol, el planeta más caliente, como un juguete. Después llega hasta Mercurio, el planeta más caliente, como un juguete caliente. Finalmente llego hasta la Tierra, porque hay mucha vida colorida. El sistema solar. El Sol está jugando a las escondidas con la Tierra y con la Luna, que son unas amigas. Son 8 de los planetas del sistema solar que pueden en la Luna no pueden girar. Mercurio, Venus, Marte y Júpiter, y Saturno y sus anillos que desconocer. Por último, Neptuno, que muy lejano está. Son 8 los planetes que tu aprenderàs. Missió trasllat. Jo crec que sóc de Mart, no d'ací, és evident, perquè no entenc la Terra ni el seu comportament. No entenc la gent d'ací ni la seva forma d'actuar, ni per què fan garres en lloc de parlar. Alguns polítics prometen però no donen solució i discutir sembla un esport de competició. Per això sospite que no s'adorni confusió que jo vinc de Mart el millor d'investigació. Perquè mira la Terra i entre tanta rancor encara hi ha qui ajuda, qui estima i qui té cor. Si confiem un poc més i tenim trasllat, segur que el planeta guanya molta serenitat. I no cal ser de Mart ni d'un altre lloc sideral per fer d'este planeta un lloc més humà i natural. Giran sin hacer ruido, como si el espacio fuera un suspiro. Saturno presume de su gran anillo y Marte se pinta de rojo sencillo. El cometa solitari. El cometa, anomenat Meta, va a soles sense ala delta, sense les altres planetes ni cometes. Vola soles, està molt trist. Inclús ploga a l'autobús que es diu Gus. La lluna. La lluna és la millor, amb el seu resplendor, negre i blanc que donen gris, i mentre jo estic en el meu llit, la lluna va així. La lluna està contenta, comença el cor creixent i es passa el dia rient. La lluna està plena i tot il·lumina ella. La lluna és redoneta i molt tranquil·leta. Quan jo marxo del llit, la lluna ja no està així i com cada dia, aquesta nit, la lluna tornarà a sortir. La lluna i jo ens despedim fins a la següent nit. Como una nubecita, redondita como una pelotita y hermosa como una rosa. La luna y el sol lloran por su separación. El sol es famoso por su resplandor. La luna y el sol dicen adiós. El espacio abre su párpado oscuro y en su silencio late una música antigua. No suena como aquí, suena a polvo de estrellas y a promesas que nadie ha dicho todavía. Flotan luceros como semillas encendidas, mientras la vieja láctea extiende su río de luz. Sobre la noche interminable dicen que el tiempo allí camina distinto, que los susurros tardan años en llegar, que un deseo lanzado al vacío puede viajar más lejos que el miedo, entre planetas fríos y soles hambrientos.
La sombra y el fuego se abrazan sin tocarse y en medio de todo, pequeña y azul, la tierra sueña que no estás solo. Puntos en el cielo, estrellas son, mirarás por la noche y verás más que yo. El sol bonito es y a veces lo veo de lejos. Las estrellas son como la luna, pero miniaturas. Me pondré mis trajes para ver a los dos. A la luna también. Pero la veo desde lejos, pero solo en la noche. En el día veo el sol y aquí acaba mi poesía. Poema d'amor. Poema d'amor. Eixa lluna tan blanca, la meva portanca. Eres la meva estrella, la que el meu cor anhela. T'estime amb puresa, amb tota la grandesa. Eres la meva fortuna. Com tu no hi ha cap una. Sota el cel de València tinc tota l'apariència per estar al teu costat perquè estic molt enamorat. Luna, sol y estrella. La luna estaba aburrida porque la gente estaba dormida. El sol es alegre porque todas las mañanas él ilumina. En dos planetas había una estrellita que estaba triste y sola y quería ser cometa. Un día la visita la luna. No llores como que no tienes cola, te regalaré yo una. Ja veuen, en l'espai n'hi ha molt d'espai. Hi ha molts planetes però no n'hi ha paradetes. En l'espai n'hi ha moltes cosetes, en l'espai n'hi ha forats negres, moltes estrelletes i 8 planetes. Molt bé, un aplaudiment. Astronauta. Si jo fos astronauta viatjaria fora del planeta. Buscaria altra galàxia per trobar-me amb Alexia, un meteorit molt gran que va passar per la Terra ja fa molts anys. On no viatjaria seria el Sol, perquè necessitaria un parasol. El cremaria i el quedaria sense energia. I aquest poema sobre l'espai m'ha sorgit molt estrany. Espero que us hagi agradat. Sol. El sol és redó i desprèn calor. La lluna redona o no, enmig de la foscor. Pel matí el sol canta amb il·lusió i per la nit la lluna balla la cançó mentre les estrelles miren amb atenció. L'espai hi ha estrelles brillants, planetes girants, que emocionant. La lluna plena un espectacle sembla. L'univers és un misteri que ens fa somiar amb aquests planetes tan gegants. La lluna amb el sol al costat dels planetes, brillant com el sol a ple matí, que de tanta calor que ens dona ens quedem acolorits. Som com la lluna a la nit, ben plena i estrellada. Quan la mirem, la nostra mirada il·luminada és colorida de tant mirar-la. Els planetes són com els colors de les nostres emocions. Urà és el planeta més fred, al igual que la nostra tristesa. Marte és ardent, al igual que la nostra ràbia. Júpiter és el planeta més gran, com el nostre amor. I la Terra, encara que no siga una emoció, és el respecte. La xiqueta i el caragol a l'univers. Les estrelles brillen com aquest planeta, igual que els ulls d'una xiqueta, a la que equilibren la lluna, com la llum de la lluna i el sol. I mentre a Mercuri passeja un caragol, que quan arribi a Plutó marca un gol. Tocarà els anells de Saturn i veurem un satèl·lit nocturn. La xiqueta blanqueta balla a l'univers i un cometa atravessa un planeta. Espai infinit. El sol brilla mentre sa mar vola campanilla. Què hi haurà més enllà? Quan es descobrirà? Els colors de l'espai contrasten entre si. Mercuri pareix un xai. I si el mires des d'ací. Una nau espacial i un tracte de la gravetat per arribar al cel i la salut estel·lar, on podran navegar en humanitat i donar un gran pas per a la humanitat. En el cel brilla un estel, girant lent com un anell. La lluna blanca no tan bruna ni gira el somni de la fortuna. Un cometa passa lleuger saludant cada planeta en el seu viatger. I en la immensa i gran galaceta tot dansa com una festa secreta. Entre núvols d'estrelles
suís d'un gat, amb molts desconeguts i místics jocs, amb moltes galàxies no coneixem ni la meitat. És molt divertit, amb tants colors brillants, volen conèixer el seu teixit. Les estrelles ballen molt deslumbrants. L'espai és l'ullar de tots. La Terra és el nostre món. Hem de cuidar-la entre tots perquè porta el nostre nom. L'espai gran serà, però pensa el que hi ha. L'espai immens serà, però mai pararà d'imaginar. Les estrelles brillaran i l'ossa major caminarà. Les estrelles brillaran i més constel·lacions cada volta hi haurà. El sistema solar és immens, molts planetes hi ha en ell. La lluna protagonitza la foscor, quan veiem l'ossa major. El sol dona pas al dia, mentre que nosaltres estem en la fruiteria. Quan ens mengem maduixes, pareix que estimem en les estrelles. Si un cometa veus passar, la bona sort està per arribar. Si en canvi veus un meteorit, pegues un gran crit. Hi ha tant que aprendre sobre l'espai que aquest poema no s'acabaria mai. Poema espacial. Lluna griseta, com el ratolí, amb els mateixos colors foscos que ens ajuden a descansar per la nit. Solet grandet, els planetes giren al teu voltant fent el sistema solar. En la Terra els habitants li agrada molt el dia per poder jugar. La galàxia, amb el seu esplendor, conta històries antigues i famoses històries amb molt d'amor. Les constel·lacions, amb la llum centellant, ens sussurren històries de forma fascinant. L'espai és molt gran, també és infinit. Jo vaig a cantar en un meteorit. Comencem per el sol, que crema un poquet. Ho veu tot el món i jo des d'un poblet. Ara estic en Mart, on hi ha una muntanya alta. Jo encara estic cantant mentre toque l'arpa. Ara estic en la lluna, més bonica ninguna. La lluna no té forats i no té color morat. Acabem des d'ací, altra vegada al món, mentre vaig en bici i amb un llimó. Ja estic en casa, veig en la televisió. No faig una altra cosa només que asomar-me pel balcó. Bajo la luz brillante del sol radiante, los planetas giran sin chocar. Mercurio corre veloz y elegante, como si quisiera volar. Venus reluce como diamante, entre nubes de blanco vapor. La azul tierra es nuestro hogar, constante, lleno de vida y color. Marte es rojo y aventurero, con polvo y montañas sin fin. Júpiter es grande, el gigante viajero, con tormentas en su confín. Con aros baila Saturno, ligero, mientras Urano y Neptuno saludan desde el jardín. La lluna plena de nit, amb el seu brilla blau i plata té les seues botes d'hojalata i a més del seu bonic cotxe es passeja pel cel caminant darrere del sol perquè és el seu amor per a que puja a alcançar el seu vuelo. La lluna va eixir de dia, però com brilla poc no se li nota la seva alegria. Perdó planeta, estimat planeta, no sé si demà tindràs arbres on els pardals puguen cantar. Perdó planeta, estimat planeta, no sé si demà tindràs arbres on els pardals puguen cantar, ni boscos a l'ombra on descansar. Perdó per no cuidar-te, perdó per no saber protegir-te, per tot el que llevem sense pensar en tornar-te-lo. Tant de bo encara estiguem a temps de poder salvar-te i cuidar-te com et mereixes i tornar-te el que nos has donat. Es titula Vides espacials. Cap vida es queda enrere, ja que totes són especials. Mentre el petit príncep volava, la seva floreta cantava. L'ossa major protegeix a l'ossa menor d'aquest calor tan contaminador.
I al Zodiac li ha donat un parc cardíac de tots xiquets nous al món. I per finalitzar, és molt estel·lar alçar el cap al cel i mirar els processos d'estel. A l'immens espai no hi ha cap gall, que canta cada matí i desperta a Martí. Ell es pregunta si a l'espai la vida abunda, i un científic li diu que de moment ningú hi viu. Ell creu que sí, però no ho pot demostrar, i diuen que és així, ja que de la Terra no pot escapar. L'espai és gegant, i t'explicaré com es va formar. Primer estava el Big Bang, on tot va explotar. Els planetes es van formar i entre ells la Terra, que es van fer en vida normal. Ara us parlaré de l'estrella polar, que brilla més que ningú i sempre et guiarà quan estigues perdut. L'espai és gegant i un altre dia t'acabaré de contar fins on ha arribat la humanitat. L'espai infinit i silenciós, les estrelles brillen com somnis llunyans. La foscor abraçada amb la llum. L'univers respira lentament. Planetes dansen sense tresses, girant al voltant de focus luminosos, com pensaments que viatgen per camins sense final. Entre nuvoleses de colors suaus hi naixen noves estrelles, cada dia com espurnes de la vida en la incertitat del cel. Lluna i la pruna. L'espai és infinit. Hi ha més d'un meteorit. A la lluna li ha eixit una careta que se la mira amb molta ganeta. La lluna i el sol cuinen amb un casol, que és més gran que el sol. Lluna, lluna, estàs com una pruna. No opines el sol solet que es cremarà un poquet. Baix al cel de la nit callada, naixen llums d'una dansa encantada, com esplunes d'una estrella amagada, que il·luminen la ciutat somiada. S'encenen carrers com focs de color, pinten somriure des de cada racó, i el vent es porta amb un dolçor i amor, com si el món sencer fora un gran cor. Les llums especials ballen sense fi, dibuixen desitjos pel cel d'aquí, fan que el foscor s'oblida del destí, i tot aparega nou com un ball jardí. Quan brillen fort, el temps s'atrau i la tristesa ja no perdura, perquè la llum, amb el seu ternura, converteix la nit en pura dolçura. Oh, llums especials, màgia i destí, sou el secret que em fa somiar a mi, i que mai no oblida que tinga fi. Meravelles de l'univers. Benvingut a l'espai colorit, amb planetes molt florits. Brillen estrelles de la foscor, com diamants plens d'esplendor. Els coets volen molt amunt, fent camí fins a un altre punt. Galàxies giren sense parar, com un somni dins del mar. Els cometes deixen un rastre brillant, travessant el cel constant. Satèl·lits giren al seu voltant, fent de l'espai un lloc fascinant. L'univers és gran i infinit, ple de màgia i de soroll petit. La via brillant. Viatjant, per molts camins he anat. Alguns eren curts, alguns eren llargs, però aquest camí era molt brillant. Sempre havia mirat al cel per trobar el sol, a la lluna o alguna estrella fugaç. Però en la foscor de la nit, un camí d'estrelles vaig descobrir. Era tan brillant que amb la boca oberta em vaig quedar. La Via Làctea em vaig trobar i aquella nit de l'univers em vaig enamorar. La lluna. Senyora lluneta, estic a la Terra esperant la teua arribada a la Terra. Este moment és molt emocionant per a totes les coses que està esperant. Jo soc molt xicotet al teu costat, però això no em veries ni volent amb tot el teu cor fet d'or. Jo, mentrestant, espero la teua arribada des del meu balcó amb el meu gos. Quan les estrelles brillen il·luminen tot el món, sobretot el meu cor. Quan la lluna brilla, brilla la pruna. Quan el sol brilla, s'il·lumina tota la terra. Les estrelles són molt boniques, sobretot quan el cel és fosc. Il·luminen molt més. Jo soc bonic com un meteorit que va ràpid com un remolí. Una cometa passa per la meva cameta, que és tan bonica com la teva careta. I com este poema ha començat, ara s'ha acabat.